Us explicàvem abans que, en un altre ordre de coses, hi ha hagut canvis en la gestió de la Caixa de Solidaritat, nascuda, com sabeu, ara fa un any i mig per fer front a les multes pel judici del 9-N i després per les fiances del cas de l'1 d'octubre. A partir d'ara ajudarà també els membres dels CDRs o treballadors públics també represaliats pel procés. Qui en portarà la gestió serà l'Associació de Foment de la Caixa de Solidaritat, amb els expresidents del Parlament, Núria de Gispert i Ernest Benach al capdavant. I qui ens acompanya ara ja al Tot es mou és Núria de Gispert. Bona tarda, benvinguda. Gràcies per ser-hi. I expliquem una mica als espectadors una mica aquest canvi en la gestió de la Caixa de Solidaritat. D'on veníem i una mica com funcionarà a partir d'ara? On anem? Doncs fa un any i mig, al maig del 2017, es va crear la Caixa de Solidaritat per una iniciativa de l'Assemblea i Òmnium. Va ser una iniciativa d'aquestes dues entitats que es va presentar just el dia que anava a declarar la presidenta Forcadell al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. I a la sortida, en una roda de premsa, es va presentar i els presidents ja hi érem perquè ens van demanar si podíem estar com d'avaladors o d'interventors de les quantitats que poguessin arribar a la Caixa. I això és el que vam fer durant un any i mig. Ha funcionat molt bé, però per raons de seguretat claríssima i també per raons de donar-li una formalitat jurídica, van creure que era millor crear una associació. L'associació es va crear en el mes de juliol, ja fa 3-4 mesos que funciona, ens reunim cada mes, i en aquest moment ja podem, d'alguna manera, donar visibilitat a aquesta associació. I el que ja hem fet és traslladar tots els fons que hi havia entre l'ANC i Òmnium amb un compte corrent d'aquesta associació, i la feina serà la mateixa. El que passa és que tindrem un suport administratiu i el suport, quan ens interessi, de l'Assemblea i d'Òmnium, però en principi les 5 persones que formem l'associació ens farem càrrec del que hem fet fins ara i de més coses. Què hem fet fins ara? Doncs el primer que vam fer és fer front a totes les despeses, fiances o multes, que per raó del 9 de novembre tenien que fer-se càrrec el president Mas, la vicepresidenta Ortega o la consellera Rigau. També el conseller Homs, també les fiances de tots els membres del govern quan se'ls va demanar a l'anar a declarar a Madrid, la fiança del president Puigdemont a Alemanya i, en definitiva, tot el que tothom coneix com a més visual. Què hem fet? Doncs ampliar-ho. I ampliar-lo a totes aquelles persones físiques que, d'alguna manera, per formar part d'aquest procés cap a la independència, en alguna manifestació o en algun fet puntual, han rebut una represàlia en forma de denúncia en el jutjat. Llavors, se'ls facilita l'assessorament jurídic, no els advocats, sinó pagament de l'advocat. I, per tant, sí que demanem que, si són d'un poble, d'una comarca, doncs que hi hagi també com una solidaritat local que permeti que, en funció de la despesa, si no és massa gran, es pugui pagar des del propi municipi o de la pròpia comarca. Si amb això no arriben, la Caixa de Solidaritat sempre ho farà. Però volem, en aquest sentit, arribar a tota la gent que en algun moment pensa que això només és pels polítics importants i no és per nosaltres. I llavors el que diem és, no, no, ara ho farem per tots. Fins ara ha sortit pel que havia més greu, però en aquest moment ja tenim prou experiència i, a més, hi ha una gran solidaritat per part dels ciutadans i les ciutadanes que ens permet realment poder arribar a molta més gent. Quants diners han arribat a ingressar a la Caixa de Solidaritat i quant queda ara? Prop de 9 milions. Prop de 9 milions d'euros? En un any i mig. En un any i mig. En un any i mig. Molt. Molts diners. Molts diners. Miri, aquell dia que es va presentar del mes de maig, en 24 hores van entrar 100.000 euros. Mare meva. La setmana passada, quan es va saber la sentència del Tribunal de Comptes, que encara que és en primera instància i n'hi ha dues instàncies més, ja van dir que reclamaven 5,2 milions al president Mas i Ortega i Rigau, en 72 hores 300.000 euros. O sigui, la gent és molt solidària. I la solidaritat
Jo dic que s'assembla a la de la Marató. Uh-huh. 5 euros, 10, 15, 30, 10.000, el que sigui. En aquest moment hem recuperat algunes de les fiances, perquè, lògicament, quan ja estan a la presó, tornen la fiança. I en aquest moment estem en uns 3 milions d'euros, ja, la caixa. Això, per tant, tal i com estan les coses en aquest moment, és una xifra... Està bé. Que està bé. Ens permet... Es permet poder donar resposta a tot. I donar, exacte, resposta a tot el que està passant. Exacte. Deia, ens estan tornant algunes fiances. Sí. Per exemple, si tot acabés, que imaginem que els presos fossin absolts, que es pogués tornar de l'exili, que es tornessin les fiances, hi haguessin, diguem que, un gruix de diners importants que ha portat la ciutadania, això d'alguna manera es retornaria a la gent que ha fet aportacions? Tenim, o quina gestió hi podria haver? Lògicament, tenim els noms de les persones, aquells que ho han volgut donar, de les persones... Hi ha gent que ha volgut ser anònima. Ser anònima. Però ho han fet tenint confiança en les dues entitats, això està clar. Uh-huh. Per tant, no ens plantegem això. Al contrari, ens plantegem que probablement, quan comencin el judici, pugui haver més problemes. Hi pugui haver més situacions en les quals la Caixa hagi de respondre. Però si algun dia, com vostè diu, això s'acaba i s'acaba bé, doncs segur que pensarem en alguna forma, solució i en la forma de poder-lo tornar o de donar-li a una entitat, una finalitat, una ONG, una finalitat o social... que a tothom li sembli bé. Quin tipus d'assessorament fiscal reben les persones que fan donatius? Els que ells vulguin, però no demanen assessorament. No, donen. No, simplement agafen la llibreta o el compte corrent i aquell que surt, el que tenim, no sé si avui... sí, exacte, aquí el tenim, el compte corrent de la Caixa de Solidaritat. Avui mateix ja m'han enviat uns quants whatsapps dient quin és el compte corrent. Doncs pues la gent el que fa és transferir una quantitat i ja està. No desgrava. Això és el que anava a preguntar, és a dir, quan pregunto per assessorament fiscal, això no desgrava, això és com un regal. És un regal. Tindria el tractament de regal, Xavi, deia. S'ha de tenir, és un regal superior al de la Marató, que desgrava. Sí, jo volia ressaltar justament el que utilitzeu el concepte o el mot regal, que és un regal que seguint unit en una mateixa, diguem, entitat, perquè justament el simbolisme que es transmet a la societat és d'unió, no? Que quan s'estava una mica separat, diguem-ne, no deixàvem de veure la unió, perquè es destinava tot per fer bé, però és un petit gest simbòlic. És un missatge d'unitat, no? de transversalitat i de solidaritat. Un moment. És molt important, i volia aprofitar aquest moment per agrair a totes les persones que ens estan ajudant i que ajuden a les persones que estan passant per moments molt difícils. I això és propi del nostre país, i això ens enorgulleix, perquè jo sempre he posat d'exemple la Marató d'aquesta casa. Mm-hmm. En altres comunitats ho han volgut fer i ha sigut un fracàs. Aquí és un èxit rotund, i cada any és més èxit. Doncs la Caixa de Solidaritat és algo semblant. O sigui, la gent, quan veu que hi ha una finalitat per la qual se sent cridada, és capaç d'ajudar. I no una vegada. Jo conec gent que diu, ja és, no sé, potser 6 o 7 vegades. Jo li volia fer una pregunta. Sí. Han demanat que desgravi a la IRPF? De moment, no. Però per què no el demanen? Perquè la Generalitat té la possibilitat de posar desgravacions en l'IRPF i m'estranya molt que no l'hagin demanat. No ho hem demanat. Això corresponia fins ara, a la ANC i a Òmnium. Suposo que amb la pregunta que em fa ens ho podem plantejar, però sí que li puc dir... No és que jo sigui partidari de que el demanin. Ja ho sé, però em dona una idea i l'entenc. Però realment, si vostès creuen que això és de justícia i creuen que serà ben acceptat per tots, endavant. El que passa és que el que hem viscut és més aviat una certa persecució. D'on sortien aquests diners, si realment eren de la gent o eren subvencions amagades de la Generalitat. Saps què passa? Deixeu-la parlar, sisplau. S'han fet escorcolls, suposo que molta confiança. No, això que vostè diu no la tenia. Després de comprar 2.000 ordinadors per 2.000 punts de votació dies abans del 9-N...
I després, alguna cosa es pot sospitar. Després d'un any i mig del 9N, no del 9N, va ser l'1 d'octubre, aquests ordinadors l'endemà de l'1 d'octubre estaven a totes les escoles. No, era el 9N, el 9N. D'acord. El 9N quan es van comprar els ordinadors. Sí, però per seguir... Sí, sí, però per seguir justament... No, no, ha quedat entès, ha quedat entès. Però per justament seguir el fil de la conversa que estava tenint vostè, en l'última part que ha dit, s'ha fet també per blindar dues grans institucions catalanes, bueno, una ja de dècades, que és Òmnium Cultural, i després l'Assemblea Nacional Catalana, perquè no tinguin, justament pel tema econòmic, més persecució jurídico-legal? També aquesta ha sigut una de les raons? A veure, una de les raons és per tenir major seguretat en l'ús d'aquests diners. I perquè no hagi, dins d'aquesta persecució que jo he dit, que en algun dia, diguéssim, doncs aquests diners els embarguem. Ara ja no els poden embargar. Estan en una associació amb tots els drets i deures, està formalitzada des del punt de vista jurídic i, per tant, és una tranquil·litat per les dues entitats i per nosaltres. Per nosaltres, vull dir, per la gent que col·labora amb aquesta caixa.